Dos de cada tres alumnes d'educació infantil i de primària de Catalunya van a una escola pública. El problema és quan la demanda supera l'oferta. És el cas d'Igualada, on les places dels 5 centres públics són insuficients per cobrir totes les preinscripcions. I això vol dir que al proper curs hi haurà famílies a qui per sorteig no els quedarà més remei que anar a la privada o a la concertada si es volen quedar a la ciutat. Sergi Lladó, company de Canal Taronja Noia, bona tarda. Com és possible aquesta situació? Bona tarda, Pere. Doncs mira, perquè d'escoles de primària i infantil aquí n'hi ha 9 de concertades i 5 de públiques. Per exemple, en el cas de P3, de les 547 places que hi ha a la ciutat, 350 són privades. Aquest és el problema, no, Bernat? I per això us heu unit les AMPAs de les 5 públiques. Correcte, sí, sí. Vull dir, ara mateix es dona la paradoxa, no?, que estem en un context, doncs, de baixada natalitat, vull dir, la crisi econòmica, doncs, aquí a Igualada s'ha notat especialment, i en un context de baixada natalitat, doncs, hi ha molta oferta concertada, privada concertada, i això des del nostre punt de vista és una disfunció, no? Perquè sempre es diu que els concerts educatius serveixen per regular-se, no?, en funció de si hi ha més natalitat o menys, i tot i que hi ha menys natalitat, es mantenen els mateixos concerts educatius. Això què provoca? Que tinguem, doncs, amb números oficials, doncs escoles que tenen, doncs, 15 nanos a l'aula, 16 nanos a l'aula, i nosaltres, les públiques, doncs, moltes estem al límit de ràtio o fins i tot per sobre ràtio. Què és el que demaneu, aleshores, aquestes 5 AMPAs? Bé, doncs demanem una reflexió de ciutat, no? Que això, doncs, els nanos que ara mateix, doncs, estan cursant segon, de segon a sisè, doncs, hi havia molta natalitat, aquí, doncs, totes estan les públiques com les concertades, estan, doncs, al màxim rendiment, no?, que podríem dir. El que passa, doncs, des de segon cap avall, doncs, hi ha aquesta disfunció, doncs, ja va arribar la crisi, doncs, el 2011, no?, i es nota amb la natalitat. I això ningú s'ha parat a reflexionar-ho, no? Segueix una inèrcia que des del nostre punt de vista, bueno, no és eficient i no és justa i no és equitativa pel conjunt de la ciutat. Aquesta situació us la trobeu, com tu, Bernat, que tens fills a les escoles de primària i d'infantil, però és un problema que també es trasllada, que també passa als instituts. De fet, de les preinscripcions de cara al curs vinent, si no m'equivoco, se n'han fet 333, però només hi caben 317 persones. Tu que tens fills a l'Institut José, també t'hi trobes. Correcte, amb aquest problema. O sigui, el que tu dius, no? O sigui, tenim 333 prescripcions i 317 places disponibles. Clar, què passa amb aquesta disfunció? Doncs, davant de la preocupació cap a les famílies de no tenir garantida la seva plaça pública, doncs acaben fent ús d'una plaça concertada. Què provoca? Doncs, bueno, un copagament que elles mateixes no estan d'acord. I això és perquè hi ha una mala planificació per part del Departament d'Ensenyament de no saber quina aposta hi ha aquí de pública aquí a Igualada. I l'aposta que hi ha és aquesta, que hi ha més places, hi ha més prescripcions que places disponibles. I aleshores, José, vosaltres el que voleu també és conscienciar les famílies, no? Què és el que defenseu? O sigui, nosaltres el que hem vist sent usuaris de la pública és que d'emportes endins els docents fan una grandíssima feina, una feina excel·lent, ¿vale? I el que sí que hem vist és que aquesta feina no s'ha transmès a les famílies de la ciutat d'Igualada. I per això ens hem unit totes les famílies, tots els usuaris de la pública, per dir, escolteu-nos, o sigui, nosaltres aquí es treballa l'excel·lència. I avui dia, pertany a un projecte educatiu públic, és un projecte d'excel·lència que s'hauria d'aprofitar. També és cert que per aquesta mala planificació, també, o sigui, estem parlant de que és un privilegi poder ser-hi en una plaça pública. Per tant, el missatge és una defensa clara a l'educació pública. Hem parlat de les escoles de primària, de les d'infantil, parlem de les escoles bressol. Cristina, tu tens dues criatures. No sé si t'has trobat també aquest problema a les preinscripcions. Com ho has vist? Bueno, depèn de l'any que neix el nen, tens problemes per optar a la pública. El principal problema que tenim a Igualada és que només tenim tres escoles bressol per tota la ciutat i les tres estan situades a les afores. En canvi, tot el que és la zona centre i la zona est de la ciutat, no hi ha cap escola bressol. Llavors, les famílies que volen optar una plaça d'escola bressol municipal no tenen opció. I això fa que aquestes es llancin cap a la concertada? Exacte. Dèiem, Cristina, que tu, en els dos casos, t'ho has trobat, això, breument? El meu fill va néixer el 2013, llavors aquell any no vaig tenir problemes per entrar. I el segon, que va néixer el 2016, com tenia primer, no vaig tenir problemes, però sí que es van quedar ja nens fora. Perquè hi havia més natalitat en aquells moments a Igualada. Aquesta, doncs, gràcies. Esperem que trobeu una solució a aquesta problemàtica. Aquesta és la realitat de la capital de la noia d'Igualada.